6.095.995. Escolti, Cruz. Sim, Cruz. Que va? Sap on és el signe menys? És que no el trobo. Eh? El signe menys. Amb les teves preguntes estúpides, no? És que no el trobo. Te descontaré el salari si trobes el signe menys. Bé, ara el tinc, ja l'he trobat, eh? Què vol dir que l'ha trobat? Que la mare que l'ha trobat. Com que hi és el signe menys? Escolti'm, i on és el món del seu nebot? El gran pare del meu nebot, un pany de desgraciat. Encara va amb aquella, la Betty. Dic que no parlis del meu nebot, és un pany de desgraciat. Què m'ha fet descomptar? És un bon xicot, és un bon xicot. Tenia apuntat que la llibeta d'estauris. Diu, manera de practicar el mes del segre que coneixen, no és. Aquí. Tenia 7.993.994. Ja t'entraré amb el bord de fort, sí? Va, ja està. Això, aquí. Com va la filla? I tu per què t'aixeques ara, eh? Ja me'n vaig. Ja me'n vaig. Ja me'n vaig, encara falten 5 segons perquè l'hora de plegar.
La meva filla molt malament, molt malament. Encara la tinc dintre de la televisió. Encara t'ho sentà sense res més. Necessito que l'és, necessito que l'és per connectar el doctor Frobal. Ja l'he demanat la paga de Nadal, per aquí. Ara l'he demanat. Escolti, Scrooge... Què vol ara? La paga de Nadal, sisplau. Avui són 24, són 24 avui. La paga de Nadal, fins al dia de Nadal no es cobra aquí. Demà t'ho venir a treballar i demà curaràs. Home, no em faci això, sisplau, no em faci això. Per l'amor de Déu. Mestre s'ha aixecat abans de l'hora, per tant, no cobri, no cobres. Vostè és un disputador, vostè, home, vostè. No, sap el que diu. Si no hi ha paga, no hi ha paga, no? Avui no hi ha paga, no? Vens demà. Bueno, mira, si és demà. No pot fer res, aquest senyor. Sempre demanem, sempre demanem. Si té vull anar, que collen volen aquesta gent? Ja podeu fotre un cap amb aquesta companya. Ja podeu fotre un cap amb aquesta companya. Hija. Hola, què tal? Sóc el doctor Frobal. Vol treure filles queixondes de la televisió? Truqui 903-888-888-888. Conchita, mi lasco. M'agrada aquesta pel·lícula, sí? Mira. Com has de mirar-la fer moltes vegades, eh? No, però és bona, és bona. Mira l'altra banda. Sí. Són porcs, eh? És un plaer, aquest tio. Són porcs, eh? Sí, però les tigues tinguin totes, tu. Mare de Déu. Ai, nen, per què no mirem a la Cristina? Una mica que la trobo molt a faltar. Aquesta seqüència està patrocinada per Vic. Què t'has oblidat? De pagar els llums? No, però resulta que m'han trucat i m'han dit que tenia de comprar una cosa que anava molt bé per la feina i demà hauries de venir dues hores abans. Sí, home, no, poca potser. Demà és el dia 25, és cruix. No fotis. Vols cobrar o no vols cobrar? Sí, que vull cobrar, però el dia 31... Doncs vine a venir dues hores abans. No, no, home, és cruix, no fotis. Demà és el dia de Nadal. Hem d'estar amb la família, no fotis, cruix. Però Nadal no passa nada. Què dius, ah? No, si és la festivitat més maca que hi ha, home. No sabeu per res, Nadal.
Escruix, jo demà no vindré pas. Doncs així no cobres. Per què, no, home? És el dia 25, està marcat en el dia laboral del treballador com a festa. Escruix. No cobrarà fins l'any que ve. Com ho diu, això? Però el portaré magistratura, Escruix. Sí, mira, ja pots anar fent. Bueno, vols que l'heu sigui jo? Sí. Escolti'm, escolti'm, tranquil, no es posem nerviós. Així és demà, quina hora diu que he de venir? A les 6 del matí. No, home, però si normalment començo a les 8. Però això, dues hores abans a les 6. Ostres, no pot ser, no pot ser, home. Demà és el dia. Sí, pot ser, sí, pot ser. Bueno, doncs... Demà t'espero de les 6, eh? Faré un esforç, Escruix, vinga. No esforç. Au, adéu. Vinga, fins demà. Adéu. La mare que el va parir, tu. Collons que digui aquest tio. Ja l'he agradat, tu. El Déu que el va parir. Jo em vaig a dormir. Sí que ho podem fer veure. Ara vaig a treure les sabates, oi, madre. Hauria de fer un pairo, això. Tot el dia? Bé, una banda i l'altra. Vamos a sortir, això. Com pretén anar un aic. Això de portar mitjans negres va bé, perquè quan se'n bruta no s'han de rentar. Si m'estalvio que l'és. Hòstia, se m'aixeca. No. Nena, passa. Brava! Thank you.
recorda-me del teu passat. És la primera mota. I et vinc a recordar els mals actes que vas fer a la teva joventut. Jo sóc la teva mare. Però blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosaries tocar les noies voldries. Fot el camp i vine amb mi, que t'ensenyaré el que vas fer quan eres petit. Quan les altres mainades jugaven al pati, tu et passaves les hores comptant monades en la teva guardiola. Això només pot ser un malson, no pot ser real, això. No sé per què s'ha de fer. Aniré a dormir i t'ignoraré. No, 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 res de dormir. Vine amb mi, segueix-me. Aixeca't del llit. I segueix-me, que t'ensenyaré tot el que vas fer. Hosti, això és molt llarga. Ai, fotem el camp. Passes tu primer o passo jo, però els dos no passem per la porta. Ja passi, ja passi. Passa tu primer. Oh! Et veus a tu mateix, la teva mare allà asseguda. No, no pots tocar, és impossible. Sóc jo. És un miratge, això, no és real. No, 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 no,
Avui hauries d'estar fora, sortint de marxa, a passar-t'ho bé. Com va que no surts? Què n'has de fer? A gastar, gastar. Quin vas de tant estalviar si mai no podràs disfrutar? Però sí, són tots per mi. Ets una pena. I què fas amb aquests cabells? Els meus. Els teus cabells, no estàs ni pentinat i amb aquests cabells que... Quin pentinat és això? I aquesta barba tan llarga que mai ni te l'arregles ni te la cuides ni res. A mi la barbaria que em pas, no em fot els cabells. I aquestes ulleres tan grosses a l'1, 2, 3. Et dona vergonya? Tu t'has vist o què? Jo vaig perfecte, jo vaig a la moda, noi. I un pilar de sacs amb un centau que puja molt més del pit. Això és el que es porta ara. Ets tu que vas com un quico, amb aquesta roba, que sembles més aviat Sant Josep. Un Toni Escluix, vine amb mi i anem a veure els teus companys. Els teus antics amics i com s'ho passen aquesta nit de Nadal. Vine. Va. A mi no estava jo ara fins aquí. I sí, mira si ets pagès que fins i tot amb sabates estàs aquí. Sí, va. Segueix-me. Vinga, pantalla! Que vayas a Navarra! Ja et trobo un altre. Vaig, Cruix! Brindis per la nou! Anem al bar de la placeta! Anem al bar de la placeta! No te'n recordes d'aquests qui són? Són els teus antics amics! No, no, no! Panda patrocina aquesta imatge. És tu, no? Ha arribat la brava, no? On hem d'anar? Això no és res gaire, tu, eh? Ah, ja trigaves a venir. Vinga, anem. M'ensenyaràs, que no vagi anar en secret, ara. Per les sabates.
Mireia. Tira, ale. Però vols dir que és legal, això, o què? Tira. Ale. Tots mouen així les torres. Ara, ja l'has fotat. Caqui! Mate. No m'agrada això. Bé, té el fill de més. Té el meu fill de més, tu. Així. Ei, marxes cedides per llet pasqual! I cerveses, costa! Té una pita per cada un. No! No, no pot ser! No! Jo marco el destí! No, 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 Malson? O no? Qui hi és? Això és baixant, no moria. Què ha sigut això? Em posa d'on, eh? Aquest llet. EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona. La estación radiodifusora EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona. Hola, bon dia. Quan avui és 25 de desembre celebrem el Nadal. Destacarem primer el número premiat en el darrer sorteig de la loteria. És el 071-071-383-383-2473. 2473. Eh? El temps. Avui fa bon temps. S'ha tornat a trobar en Kevin, com sempre, perdut en una plaça tirat per terra borratxo. Més notícies. Resulta que encara no sap en Waldo on anar per anar de cap d'any. I per últim, en Pairo encara tenen el problema de la seva filla que tenen ficada dintre de la televisió. Potser el doctor Frugal aconseguirà rescatar-la? Ara ja sí, posarem un disco de Tchaikovsky que té bastanta marxa, eh? I us deixarem tranquils un rato. Vale? Bon dia i bon Nadal. I així doncs, bon dia i bon Nadal. Hòstia, que bé, és un Nadal. Que ara tinc temps d'arreglar totes les coses que fes. Bé, que faré, s'ha d'afaitar amb la barba. Ja. Parla afaitada.
he d'arreglar les coses, en Pairo que pugui treure la tele. Ei, la noia de la tele. Comença a funcionar això, comença a funcionar. Ei, nano! M'he d'avisar el meu ajudant. Vinga, corre, va, ràpid. Fé una moneda. Visa-ho ràpid, eh? Vinga, he de preparar les coses per arreglar-ho tot. L'armari. Ah, hi ha la bossa dels diners, el mixón dels diners. Té, una mica de Pairo. Quan dos cinturons que hi ha aquí. Podria arreglar un o a les jefes de gent, tu. Però en faré. Fem una llista i ho arreglaré tot. Va bé, va bé, va bé. Em sembla que ho haurem convertit. La nena. Sí, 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 és ella. Sí, la nena. Hija. Mon xulo. I el teu jefe que no es pugui anar ni un duro amb les hores que fas i que treballes. Diu, ara vine, ara queda. És una escultura aquesta hora. Està carregat de calés. I a mi, 4 rals em paga. Pobre Cristina. Endavant, endavant. Endavant, el piset. Endavant. Endavant, endavant, endavant. Per part de cap. Ai, ai, senyor Scrooge, passi, passi. El cabroi és aquí. Passi, passi. Passi! Passi, passi. Ai, la Marta! Hola! Hola. Bon Nadal, bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Què li ha passat a vos? Home, bon Nadal! Bon Nadal! Vostè diu bon Nadal? Ai! No, i tant! Bon Nadal! És el mateix escrut, vostè? Oh, i tant! Que... Ai, meu Déu! Oh. Miri, necessitats! Estem necessitats, oi? Seguin! Ja t'ho diré ben clar! Necessitats de colors, estic! Miri, han vist la nostra filla, pobresa? I n'ha de tornar a aquella... Què passa amb la filla? Ho veureu aquí, 4 mesos, portem aquí un poc d'aquí. Ho haurem d'arreglar això, ho haurem d'arreglar. Sí, sí, ja vol dir que haurem d'arreglar. Parlant-ne, què vol dir? Què necessiteu per arreglar això de la fira? Vostè el xec en blanc. Xec en blanc? Que passi en tinc cap, així, en blanc. El xec en blanc, i ja m'ho cuidaré jo. Digues. Digues. Vale. Això és un bon començament. És un bon començament. És un bon començament. El botó fredal us ajudarà. Tens el telèfon aquí? No, no el tinc. Oh, no hi ha pas cap problema, eh? Per què? Perquè el doctor Frugal... sóc jo! Vostè és el doctor Frugal? El doctor Frugal. Quina patada que t'he quedat, eh? Tants anys així era el teu amic que et trobia el fill de la... Bueno, volem-ho solucionar, això, eh? Això ho vaig a solucionar. Tu amb els calés, que jo ja... Primer s'ha de concretar com ho faràs, això. No us bralleu! El sol fet que es trigui la filla va altra dels idees al món, no us bralleu! Primer que la trigui, primer que la trigui. No, no, primer de veure els calés, primer de veure els calés. No, no, has de primer treure un món. No, és igual, no ho faré amb ell, sisplau! Bueno, bueno, tranquils. Que ja us trobaré la filla. Vol dir, vol dir. Caramel o sumus, caramel o sumus. Caramel o sumus, desutxar! Va, monstre! Meu fill, meu fill! Pobreta, que prima que no fill! És una ratolletxa. Moltes gràcies, Déu li pagui, Déu li pagui, Déu li pagui, Déu li pagui, Déu li pagui. Pobreta, moltes gràcies. Si no li pagui, té glàcia. Bueno, nosaltres convidem a sopar. Home, no estaria de més, eh? Fem una mica de sopar i us saldreu una mica. Això què? No compraré jo, sopar. Pues vale, una mica de pollastre, caviar, una mica de... no li vindrà pas d'aquí, oi? No, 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 això és d'aquí, no, fins a poc. Vale, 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 ja, no, ja. No, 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 hi ha llum vermell encès? Sí. Veiem aquí els actors. Que no li falgui! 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 Amb una mica de caviar, diu ella, com són pobres. Sí. No, però li diré jo. No li diré pas d'aquí. Cordot. Ja. Que com mirada. Bravo, bravo. Kevin! Tu, però... Cameron!
Ja està, home, que he de sortir jo. Oh, merda, això, per tu. Ja puc, ja està gravat, ja fitxat. I com ho farem, per què? I el gran extra. El càmera... El càmera final, no? Sí. Ara se li encantarà.